cada xiquet vega ha complit els seus somnis. I saben com ho aconsegueixen? El secret és impossible de desvelar, però sí tenim alguna pista de com serà la seva arribada. Anem fins allà en directe, al Coi en concret, a veure si Mariajo... Què has pogut aclarir, Mariajo? A veure, els Reis són mags i a cada ciutat es van sorprendre. Algunes vegades arribaran a algunes ciutats per aire, altres per mar, altres ho faran per terra. Així en Alcoi una cosa que sí que tenim claríssima, estem parlant d'una cavalcada que té més d'un segle de vida, així ho faran a la tradicional i així vos presentem a part del seu seguici que eixirà en eixa cavalcada. Són membres de la ramaderia del Peluca d'Alcoi, proveïdor oficial de la Casa de Reis Mags. Gràcia, conta'ns, Graci, què fa falta? Quina és la vostra relació en la Casa Reial? Ve un emissari? Com se les apanyeu? Perquè tenim una relació ja d'anys en els Reis Mags. Sí, tenim l'honor de que ve tots els anys una o dues vegades, depèn de com tinga la tarea, l'agenda, l'emissari real, revisa com estan els animals, si estan en bones condicions, al gust de les majestats. I, bueno, el que fa ell és vindre i pegar una miraeta. I com ha de ser? En aquest cas, ells venen en camells, que són els que tenen dos xepetes, vosaltres teniu així dromedaris que els oferiu per a lo que és la cavalcada i per al repartiment de regals. Conta'ns com ha de ser, quins requisits ha de ser, perquè són reials. El nostre tracte en els reixos és un poc així. Com venen cansats de l'Orient, apleguen així, els seus animalets, com venen de caravana, superagotats, els pobres, entonces donem descans els dies que els reis s'hospeden així al Coi, igual que en totes les pobles de la comunitat, i el que fem és deixar-los els nostres. I una cosa, dic jo que estos seran dòcils, no? Són molt dòcils, un camell reial té que ser estupendo, tranquil, simpàtic, que li agraden els xiquets. I obedients, escolta, Graci. Molt obedients. Podem veure una demostració, a veure si és obedient. A veure si és de veres. Ara segur que mos deixa malament, justament que estem en directe. Alguna anècdota en alguna ocasió, Mariajo? Han tingut... Ara li ho preguntarem a Graci. Mira, oi, escolta, de moment, anècdotes crec que jo tindré més que Reis Mags, segur, t'ho asseguro, del ratet que estic així. Però, Graci, alguna anècdota en estos dromedaris? Que els ha tirat de moment, anècdotes no n'han tingut moltes, s'han portat tots molt bé. Ah, sí? Molt bé, molt bé. Ja el dic, no hem tingut mai cap percans. Anècdotes. És que estens ensenyats, eh? Sí, intentem que estiguen el més ensenyats possibles. I escolta, molts xiques estaran preguntant-se què ha de fer per a cuidar els dromedaris dels Reis. Has vist què li hem donat? És fàcil, tindre-los alimentats i contents. Els agrada moltíssim el pa dur. En la seva alimentació, el pa dur és un premi exquisit per ells. Perfecte. I una coseta, anem a veure, perquè tenim així un altre ajudant. Mireu, Rubén s'està encarregant de deixar-lo ben guapo a este dromedari. Com els arregleu? Com els prepareu per als Reis? Pues el dromedari no se agrada bañarse, per lo tant no es dutxen, però sí que se pillen. Ah, bueno. Que és una forma que es quede molt net. Ben nets i ben guapos i ben preparats que estaran per a la cavalcada, que ja saben, serà el dia 5 de gener per la vesprada i se podrà veure per així, per esta casa. Molt bé, nosaltres hem sigut uns privilegiats, perquè ja hem vist quins seran els seus